Doncs estem veient imatges portades de La Cultural, la revista, l'agenda de cultura alternativa d'Igualada, amb aquestes portades. Precioses, creatives. Amb un protagonista i una història, no? Sí, al darrere. Sí, sí, i una mica de tot. Jo crec que millor és el Xavi, no? el que es pot explicar una mica totes aquestes portades, la inspiració, el que volen dir, no? Clar, perquè el Xavi, Xavi, què tal, com estàs? Hola, hola, hola. Benvingut. Busques tu les persones i fas tu les fotos i la revista. Ho fas tu tot. Sí, bueno, inicialment, jo no feia les fotos inicialment, les feia un fotògraf. Va ser fins al cap de 5 anys de tenir la revista que vaig començar a fer jo les fotos. Quant de temps fa que està la revista fora? 12 anys i mig, uau, més o menys, des del 2011. I com va sorgir la idea de fer aquesta revista? Doncs el 2010, després de la crisi, hi havia bueno, mancances de feina i tal, i la gent va començar doncs, a promocionar, doncs, a fer molts esdeveniments culturals, a bars, a teatres i tal. Llavors més hi havia el Facebook com a xarxa social. I jo vaig començar, no, jo com tothom vam començar a rebre molts inputs de es fa un concert aquí, es fa una exposició allà, tot per Facebook. Clar, i havies de posar assistiré, no assistiré. I hi havia molta oferta, perquè no hi havia feina i la gent es va com reinventar, no? Per poder promocionar doncs, el seu negoci, la restauració bàsicament. I vaig dir, bueno, doncs això s'ha de recollir en algun format per posar-hi una miqueta d'ordre i tal, va ser... La idea bàsica i sempre amb una persona vinculada a la comarca de l'Anoia o de l'Anoia com a primera imatge, no? Clar, va ser el recurs que jo feia servir per donar-me a conèixer. Era molt important, clar, és un producte nou que ningú coneixia, surt al carrer i què és això? I com ho expliques? I tal, doncs dic, el millor és posar algú que surti a la portada, algú que sigui amb una relació, que tingui relació amb Igualada o amb l'Anoia, per crear aquest feedback, que la gent vegi, ostres, doncs avui surt el Sergi o surt la Gisela o qui sigui, i llavors doncs, crear més, bueno, poder anar creixent dins l'entorn social de cada persona que sortia a la portada. I abans has dit que hi havia un fotògraf, però va haver-hi un moment que et vas posar tu al capdavant de fer clar, les fotos. Clar. Clar, jo volia que fossin fotos molt potents i que fossin molt maques. Ho són, són fotos. En cap moment mai he volgut ni crec que no hem fet de fer alguna cosa de riure, sinó que fos alguna cosa sèrio. No volíem que qui sortís aquí fes gràcia, sinó que mostrés actituds seves o del mes en concret que surt a la cultural. O parlar d'alguna cosa. No? Que diguin alguna cosa, no? Que expliquin una mica el tarannà del personatge que està, que està allà fotografiat. Llavors, clar, al principi jo no feia fotos i vaig buscar un amic meu, fotògraf d'aquí d'Igualada, el Marc Vila, que feia les fotos. Jo feia la idea, o la fèiem els dos, perquè ell també em donava consells i bueno, buscàvem la idea, buscava el personatge, fèiem la sessió de fotos. Però clar, jo em vaig trobar també que era més fàcil ficar-me jo darrere la càmera que encarregar la foto amb una altra, perquè sempre es queden coses pel camí o pots improvisar a l'últim moment, de dir, jo puc dir, escolta'm, aixeca el braç o puja més la barbeta o gira't una miqueta. I llavors l'estar jo darrere la càmera era més fàcil. I vaig dir, doncs va, m'atreveixo a fer fotos amb molta vergonya perquè no sóc fotògraf. La primera va ser aquesta, de fet, que la veiem abans, la del Jordi Quadres, no? Fent de aquesta Superman. Va ser la primera que vaig fer jo. Imagina. La meva primera foto que vaig fer jo va ser aquesta del Jordi. És xula. I és una foto que li tinc molt de carinyo, amb ell també, perquè hi ha amistat, però la foto aquesta, hi havia aquests nervis. Vam jugar amb aquest recurs de posar a dintre la corbata un fil ferro, per donar aquest sentit de... Com aquest, de velocitat, com el Superman. I clar, sempre intentes que tingui a veure alguna cosa amb la persona que estàs fotografiant? Clar, és el que deia. Com que el Jordi és periodista, vaig buscar doncs, una manera simpàtica de parlar del Jordi. Com que el Superman tenia el seu... Bueno, el Clark Kent era l'alter ego del Superman, o al revés. Periodista, no? Exacte, era periodista. Doncs vaig dir, doncs, el trobaré com a Superman. I li vaig dir, has de buscar una samarreta de Superman. I no en tinc cap i tal. Perquè sempre faig les fotos amb molt pocs recursos, sempre. No em puc gastar diners en maquillatge, tretzos i... no. I el que no puc arribar jo, o el personatge, o el protagonista en concret, de trets o vestuari, doncs ho poso en postproducció. Molt bé. Com va ser aquest cas, l'escut del Superman el van posar en postproducció. I això també és Photoshop? Aquí no hi ha res de Photoshop. Clar, aquesta, és que aquesta, a veure si la poden enfocar, aquesta és forta, Aquesta m'encanta, aquesta. És de les... Bueno, és el Ricard, que no és el Ricard molt maco, el Ricard Cantero, que fa de cuiner a Ingràvita. I ell fa vols de fruita,
i vaig dir, mira, farem una foto on tu seràs un ingredient del que tu fas. Del Pokémon aquest, no? Del teu plat. Clar, però com es va fer això? I estava trencat per la meitat? Vaig tallar el bol per darrere, li vam posar com un, i el cul també, li vaig posar com un collarí. Sí, això té producció, eh? Dius que no, sí, però sí, aquest, sí, sí, almenys sí, la creativitat clar, està sí. molt ben pensada. Llavors, bueno, ell anava dient els ingredients, pues ara aquí posem el bròcoli, vale, i jo li anava posant, pues posa-me'l aquí. I ara, bueno, vam anar fent una composició entre els dos, amb el seu criteri, evidentment. Xulíssima. I quan vam acabar de fer tot em va dir, jo sé fer una cosa que molt poca gent sap fer. I dic, què saps fer? Diu, sé aixecar la seia. I dic, ostres. El Carlos Sobera de la noia. Sí, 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 sí. Espectacular. Déu-n'hi-do, està molt treballat, això. Vull dir, no és casualitat que tingui 12 anys de revista. Hi ha fotos, quan en fas tantes de fotos, n'hi ha que et queden més bé, n'hi ha que et queden més malament, i aquesta és una de les que... Li tinc bastant de carinyo. Una de les normes que ha de complir el personatge, no?, és que tingui un vincle amb la comarca de l'Anoia. Sí. I després també és curiós, no?, que tu deixes el lector que s'imagini qui és, no?, i què fa sí. i quin vincle té, perquè aquesta portada, no?, perquè no hi ha una entrevista. No hi ha una entrevista. Al principi la gent els hi feia molta vergonya. Jo sortia, encara els hi passa, hi ha gent que els hi fa vergonya. I llavors no volia ni que fiqués el seu nom darrere. Ara poso un nom darrere de qui és. Però la gent deia, no em fiquis el nom, que si no em reconeixen millor. I per això no hi ha entrevista. I al cap del temps, doncs, continuï igual, sense entrevista. Que la gent parli, que em parin pel carrer, que em preguntin... Clar. No ho sé, igual potser d'aquí un temps faig entrevistes. No ho sé. Bueno. Però no és la intenció, tampoc. Clar, perquè tu, Xavi, ets dissenyador gràfic. Clar, jo no em dedico al món del periodisme, em dedico al món del disseny gràfic. I és... un gran què de que jo hagués pogut fer la cultural, perquè el fer-ho tot un mateix, no tens tantes despeses per dir zero, només tenir la despesa del fotògraf al principi, i al no tenir despeses pots arriscar-te a ser perseverant i fer que un producte com aquest, que costa molt d'arrencar i que es pugui consolidar, van ser 3 anys molt durs de perdre diners. Ara ja s'aguanta sola, llavors com que m'ho faig jo, era el meu temps que invertia, no diners. Clar, però... A part d'imprimir, clar, imprimir sí que s'ha de pagar. Tu no ets periodista, però sí que fas un treball de recerca molt important, perquè clar, és una agenda cultural alternativa. Com trobes tots aquests plans? O sigui, com t'arriben? Ja la gent et coneix i et truca, per favor, pots publicar-me això? Gent, o ets tu que vas a recercar? La gent els agrada pensar que em truquen, i a mi m'agradaria molt que em truqués la gent. No truquen tant, sí que em truquen, com t'agradaria. Truqueu al Charlie. Truqueu a la cultural, que aquí sortireu i que sí podrem que la gent. Anar a veure-us. El que passa que la gent va molt al dia a dia. Ja, clar, jo programo una revista d'un mes abans. Clar, és un mes. Clar, ostres. Jo estic fent ara la mes següent. Clar. I estic fent la portada del mes següent. Us ho diguem aquí, que si teniu previsió de fer un espectacle el mes següent, doncs aviseu amb temps. Que clar, això a nosaltres també ens passa a la tele, que a vegades te n'enteres quan queden 2 dies. Clar, truqueu al Xavi i estareu aquí a la cultural, no? Jo tinc una feina de molts dies de recerca, d'anar darrere la gent. Clar, per sort jo conec bastanta gent Igualada i sé qui trucar i sé el que es fa i m'arriben moltes coses. Que segurament demà tinc... Pots... Però clar, i des de he de trucar i he de fer memòria, quan ja he trucat he de fer memòria la setmana següent. Yeah. I moltes coses se m'escapen perquè clar, molta gent programa una setmana abans. Sí. Yeah. O moltes coses canvien de data perquè s'ha posat malalt algun músic o algun actor de teatre i posposen l'obra de teatre, llavors allò... Estic donant potser una informació que ja no està tan actual, però per això tinc altres canals on també comunico. O sigui, a part del format paper, hi ha el format digital, que és el mateix, la gent se pot descarregar el telèfon mòbil per mitjà d'un codi QR, i també tinc Twitter, tinc però Telegram... Però pots actualitzar una mica, clar, no? Jo a Telegram, per exemple, jo cada dia al matí quan em llevo i esmorzo, cada matí, tot el que es fa aquell dia ho poso a Twitter, que a Telegram, cada matí. Des de fa molts anys, que és el que faig cada quina matí. Quina feinada. Sí. Faig una feinada que no es veu. Però això és passió per la comarca, clar. No? Sí. Bueno, és el projecte. I també tens una miqueta de responsabilitat, també. Un cop ja tens aquesta missió, doncs ja ho has de fer el màxim de bé possible. No? Clar. I llavors, clar, si alguna cosa s'ha anul·lat o hi ha hagut un canvi de dates, és allà no ho puc dir. A Twitter i a Telegram o Instagram també ho puc dir. I també es diu La Cultural, el Twitter? Sí. Es diu Igualada Cultural. Igualada Cultural. Perquè això al Twitter o al... A Twitter i a Telegram es diu... Igualada Cultural, no. A Twitter es diu La Cultural Igual. Vale. Perquè volia posar La Cultural Igualada i no cabia. No cabia, vale, queda igual. Doncs queda simpàtic això, vale. Es va quedar així. Vale. Però clar, llavors vaig poder ampliar més xarxes i allà sí que podia posar el nom real, que és de l'empresa, de la revista. I no és La Cultural. La Cultural número 1
va sortir com Igualada Cultural. I va anar com evolucionant el nom d'Igualada Cultural, La Cultural. Va quedar el La d'Igualada com a article. Perfecte. Ja està. I vaig utilitzar aquest recurs gràfic també. I així però... també s'obre la comarca, no? Perquè sí. També... Ah, al principi tens... posava que era la gent de la cultura alternativa i no deia ni d'on, ni d'Igualada, ni de la noia, ni res. Però clar, si algú em veia de Manresa, per exemple, perquè les xarxes fa que et veguin clar. La gent de tot Catalunya o de més enllà, clar, d'on ets? D'on ets? Perquè no posa que siguis d'Igualada. Ara ja ho poso. Sí que queda una miqueta lleig, que és una miqueta de centralisme, perquè la gent de Calaf, no es pot, evidentment, no se senten reflectits ni amb Igualada, perquè això de les comarques, de les capitals, és molt centralista i no, potser a algú no li agrada. Però bueno, al final d'algun lloc... Però jo soc d'Igualada i la cultural és d'Igualada. I tant, i després entra tota la comarca. Sí. Clar, sí. On la troba la gent, la cultural? On la podem trobar? Al centre d'Igualada, bàsicament, a bars, a teatres, cinemes... I com ho distribueixes? És a dir, perquè la gent sàpiga que un cop a finals de mes pot agafar la cultural, com ha arribat la cultural en un bar? Jo faig... Ho faig tot jo. Ho distribueixes tot tu? Ara, per sort, o per no tanta sort, tinc menys feina, perquè, clar, el 2011, quan va sortir, jo ja feia servir el codi QR, que la gent el va descobrir ara per la pandèmia, malauradament, no? Però ja anava amb codi QR el 2011. I molta gent s'ho descarrega, moltíssima gent s'ho descarrega. Què ha passat? Que cada vegada faig menys impressió. Vale. Vaig començar amb 4.000, ara estic amb 2.000 de tiratge. Hi ha molta gent que s'ho descarrega. I tant llavors com ara, però llavors amb més feina, jo agafava el carretó i anava a repartir per Igualada. Però no el deixaràs de fer, el paper. No, no. Perquè és el que m'agrada, el paper. Ah, home, això el paper ha de quedar. El paper és el que m'agrada perquè la gent ho pot agafar, ho pot guixar, ho doblega, s'ho posa els pantalons, se'n va a la rentadora, la foto, la foto. És petita, a més. I sí. Hi ha gent que els col·lecciona també, que també dius, mira, hi ha gent que els col·lecciona tots i em diu, no, sol, que tens aquest número que jo no el vaig poder aconseguir perquè estava de vacances o... O sigui, això és un objecte de culte, al final. Bueno, si la gent potser, el col·lecciona... Igual d'aquí uns anys sortirà amb el Wallapop del futur. Clar, Xavi, hi ha hagut algú que se t'ha resistit i que tinguis allò, jo és que vull posar la portada, no ho sé, ho invento. No, bueno, hi ha hagut dues persones, ara faré la portada 135. El setembre no faig la portada, perquè és el mes que jo faig vacances. Forçosament, perquè l'agost, que és quan recullo la informació del setembre, que em trobo que tothom estava de vacances. Yes. Llavors no puc sortir al setembre. I com que surto puntualment cada dia 1, no vull fer la cultural al setembre i treure-la el dia 10. Llavors, setembre no hi ha cultural. Perfecte. I des que vaig començar fins ara, hi ha hagut dues persones que per vergonya no han sortit a la cultural. Oh. Que jo ho entenc, és normal. I millor que m'ho diguin en temps que no el dia que fem la foto, clar. Perquè llavors hi vaig molt el dia a dia. Bueno, el dia a dia, vaig un mes per l'altre, però tinc altres coses a fer, que clar, a part clar. De la cultural, per sort, tinc altra feina, de fer disseny gràfic i tal, no? Hi ha hagut dues persones. Fas una altra feina a part de tot això. Déu-n'hi-do. Clar, jo amb això havia dit... Quina energia, Xavi, de veritat. Una setmana, 10 dies. I la primera persona que em va dir que no volia sortir, que li feia vergonya, jo tenia un comodí per en aquests casos, que era jo. Ah, molt bé. Llavors hi he sortit. No és una cosa d'egos, però jo no... Bueno, clar que sí. Jo no volia sortir perquè inicialment no sortia cap amic meu. Dintre el meu entorn... Hi havia gent, però no amics íntims. Ara sí que algun amic íntim ja el començo a treure. Clar. Però no volia que la gent pensés que per ser amic meu sortiria la cultural. Però no? Llavors com els trobes? És a dir, com decideixes aquest pot ser portada? Jo busco una idea, per exemple. Ara, a la tardor, doncs podem parlar de tardor, podem parlar de bolets, podem parlar de que arriba el fred, podem parlar de coses que es fan a Igualada a la tardor, com es pot parlar, per exemple, doncs del Rec Festival, que es va fer l'octubre fa una temporada, ara ja no es fa. Es podia parlar del Zoom Festival, es podia parlar del Rec Estors, es poden parlar de diverses coses, perquè, clar, hi ha molts octubres. L'octubre de l'any que ve parlaré d'una altra cosa que també tingui relació amb l'octubre. I no m'agrada repetir-me. De fet, em sembla que encara no m'he repetit mai. I si jo també puc parlar de la persona, per exemple. Dic, hòstia, doncs em fa molta gràcia que surti la Gisela. Ostres, doncs a veure si puc aconseguir que surti la Gisela i tal. Doncs amb tu doncs potser et trauria doncs amb la teva faceta més popular, que coneix la gent, de la cançó, clar, dels escenaris... De la música... De la música i tal.
doncs potser t'ho trauria així, és un recurs que podria... Igual que vaig treure el Jordi Quadres com a periodista, que no tenia relació potser amb aquell mes, però vaig parlar d'ell en aquell mes en concret. O hi ha hagut mesos que he parlat del fred. Clar, bueno, com aquí que veiem per Reis, no? Suposo al gener, ens fixem en la cavalcada. Aquí vam parlar el gener vam parlar dels Reis. A més, va haver-hi com una mica de conflicte, perquè és... amb la comissió de Reis i tal. Ah, sí? Jo no m'he enterat. Sí, hi havia un conflicte de diners amb la comissió de Reis, del que anaven recollint a les cases, que em sembla que encara hi és aquest conflicte, eh? I bueno, com que el protagonista d'aquell mes era periodista, era molt adient sortir un periodista fent de patxa, assenyalant, dient, us estem vigilant, el que diuen sempre els Reis, us estem vigilant, porteu-vos bé, doncs vam parlar d'això. I aquesta idea la vam fer entre els dos, portarem carbó. Doncs, portarem Xavi, carbó. T'estarem vigilant a les properes portades, sí, perquè són molt xules. Anava per aquí, aquesta portada. Clar que sí, totes al final tenen una història i una essència i una ànima darrere. Doncs, Xavi, moltes gràcies que per molts anys... Gràcies a vosaltres per convidar-me. Cultural. I ara miraré a veure què fan aquest mes. Clar que sí. Dóna-li un cop d'ull, a veure quins plans fem aquest mes. Però ara el que hem de fer és, ja que avui estem veient tantes imatges, anem a veure les del següent convidat.